A mi m'agraden molt les colònies perquè estic rodejada de diabètics que entenen com encenen aquesta malaltia i m'ensenyen molt a on pinxar-me, en quina zona, què puc fer si estic alta, què puc fer si estic baixa. Et tracten molt bé els monitors perquè també senten el que has sentit tu, perquè també són diabètics. També les activitats que fem són increïbles, ja que són molt entretingudes. Jo vaig debutar pel febrer d'aquest any i m'ha anat molt bé perquè he pogut veure tots els que fa molts més anys que ho tenen, a veure la seva experiència i està molt bé. Saps com et dius? Ania! Era petita. Un quart de pa. A mi me van agradar les colònies perquè fem molts jocs. Aprens a ser més responsable de les teves coses, de les insulines, no perdre-les, de punxar-te quan toca. Fas nous amics, estàs rodejat de gent com tu, que tens diabètics, no és com a vegades a l'escola que estàs tot sol. I també venen infermers i tot i parlem junts. I els monitors són diabètics i et poden ajudar i et poden dir, per exemple, si estàs a 70, prendre't una galeta i si estàs fent esport, regular-te molt més bé el sucre. I també, a part, doncs és com les altres, que hi ha activitats i així et diverteixes. Si he repetit perquè m'han agradat molt tots els anys. No volia vindre, però ara t'hi tornaré perquè m'ha agradat molt vindre. Les colònies i campaments, amb el pas dels anys, és una eina educativa, sens dubte, referent a nivell de diabetis. Un equip on hi ha metges, infermers, nutricionistes i també els monitors. L'objectiu sempre és que el nen s'ho passi superbé, és unes colònies lúdiques i alhora també educatives. També l'important és que agafi l'autonomia i el control de la seva malaltia. I, evidentment, amb el pas dels anys hem sigut una referència i volem continuar sent i fent servei amb l'ADC.